L'IEI el vaig descobrir per quan vaig escollir la meva professió. En classe era molt important i era una de les assignatures troncals i que realment m'agradava molt, era la història de l'art. Ens explicaven i ens ajudaven a identificar els diferents estils de l'arquitectura, de l'escultura i de la pintura. Va haver un moment en què el professor ens va proposar de fer un exercici d'escollir un edifici que tingués una certa complicació. Llavors vaig decidir fer una maqueta de l'IEI, no sé ben bé si per casualitat o no. Llavors només em quedava buscar els plànols si els podia trobar i començar-la a fer. L'edifici de l'IEI, que ens trobem actualment a la plaça Catedral, abans havia estat l'Hospital General de la ciutat de Lleida. L'antic Hospital de Santa Maria es va construir a meitats del segle XV. Hi havia 7 petits hospitals repartits arreu de la ciutat i des de la paeria i del capítol de la catedral van determinar que caldria una entitat molt més gran per acollir els malalts. Prenen de model un dels petits hospitals que està a les afores, concretament al barri de Cap Pont, a la zona de la plaça de Sant Joan de Mata, i l'intenten ampliar. En tan mala sort, una riuada se van portar aquelles obres. Per què utilitzen un hospital a les afores? Doncs perquè era l'espai més allunyat del centre de la ciutat, que en aquella època estem parlant quan hi ha malalties tipus com la pesta. Per poder construir dins de muralla, se tenia que demanar el permís a la corona, a la reina Maria d'Aragó, i ella atorga aquest permís en 3 condicions: que estigués dedicat a la Mare de Déu, després que estigués dedicat a acollir a pobres, peregrins i malalts, per últim que estigués pagat en deixes testamentàries i en el cobrament d'impostos. Detalla molt clarament la seva situació intramurs, al barri de Sant Llorenç, concretament a la plaça de la Bladeria Vella. Tots hem entrat en algun moment a beure aigua a la font. Això era una etapa de la meva vida en la que jo no me fixava en res del pati, només d'aquesta zona que és on estava la font. La resta del pati la vaig descobrir quan vaig haver de fer la maqueta. I aquí és on me vaig trobar i vaig descobrir elements que jo mai havia observat, Els pilars tots ben drets i adreçats. En aquell moment era molt important per a mi perquè els havia de traslladar a la maqueta i era una complexitat important el poder fer totes les columnes alineades i totalment rectes. Allò me va impactar perquè era una visual, a més de xula, molt proporcionada i fins i tot m'he fixada en la llum que entrava i feia les ombres també cap a la paret i al terra. És l'únic exponent que trobem en peus del gòtic civil català. En el seu conjunt és un edifici per la part externa molt auster. No deixa de ser un cub i tancat, que s'obre en tot el seu esplendor a la part del pati.
el lloc on jo anava a veure les obres d'art, en el seu moment, quan feia d'hospital, era en les sales on estaven els malalts, no? És important de dir-ho perquè realment era això, eren sales on hi havia malalts. Però a posteriori t'hi pots fixar que a dalt hi havia les voltes de creueria i estaven repartides les formes a partir de la clau, que és la part de dalt, que a més està decorada. Aquesta clau és el més important, perquè és on d'allà se reparteixen totes les forces cap a baix. Mirem cap a dalt, imaginem un malalt que està mirant cap a dalt i veu aquesta estructura. Què sensació podria donar? Això t'ho has d'imaginar. Les grans batalles a la nostra ciutat de Lleida van tindre lloc al 1707, coincidint amb la caiguda de la nostra ciutat. Transformant la primera planta en hospital militar, deixant la segona planta habilitada només per la població masculina i a les senyores se les trasllada a un altre edifici fora de l'Hospital de Santa Maria. Les funcions que tenia l'Hospital de Santa Maria eren les funcions hospitalàries que podíem trobar a època medieval, que és una funció més caritativa, d'acolliment de pobres, peregrins, malalts, també inclús nens orfes. Tenim recollit unes actes on se descriu que hi havia un ramat de cabres que s'utilitzaven per alletar els nens petits orfes que teníem aquí acollits. Per exemple, tenim recollits aquí llistats de malalts amb procedències com Malpartit, Almacelles, Rosselló, Torrefarrera, Torre-serona, Raimat, Alpicat, Alguaire, Corbins, Benavent. La seva funció hospitalària va anar des del segle XV fins al primer terç del segle XX. Deixa de mantenir les seues funcions hospitalàries seguint les corrents novedoses que ens aporta la Mancomunitat de Catalunya en qüestió de sanitat, perquè hi ha uns canvis molt marcats a l'hora de les mesures higièniques. Un edifici tan gran i amb tant d'espai, a poc s'anirà destinant a usos culturals. El professor se deia Jordi, encara me'n recordo perquè m'ho va fer passar bastant malament perquè al final vaig saber per què ho feia. I és perquè va ser una de les maquetes que més li va agradar i més li va agradar perquè hi havia molts motllos. I sobretot amb les columnes me les va fer repetir molt perquè era molt difícil deixar-les totes rectes. Me va posar un 10. Finalment me va posar un 10.